de la fractura social, dels desnonaments, el conformisme i el relativisme moral. Del 47% d'atur, del fracàs escolar i del materialisme. Som la joventut de la Catalunya envaïda, islamitzada, amb més de 300 mesquites. Som la joventut de la Catalunya capitalista venuda als polítics i la banca, la Catalunya del 3%, el cas Palau, el cas Petòria, el cas Gürtel i les ITVs de l'Oriol Pujol. La joventut víctima d'un model de societat que ha imposat el règim del consumisme i del tot s'hi val. Un model que ha oblidat la seva tradició, el saber i la veritat. Hem decidit creure que havíem d'escollir entre Catalunya i Espanya. Tenim arrels avantpassats i, per tant, un futur ple de victòria. Hem tornat a creure que la vida dels homes i les dones sobre la terra és un combat. Hem tornat a aixecar la nostra bandera amb la creu de Sant Jordi i a lluitar per la nostra identitat. Els nostres llibres per trobar la nostra memòria. Hem decidit creure que Mohamed podia ser el nostre germà, la humanitat de la nostra família i el planeta de la nostra pàtria. Nosaltres som el passat. Ara el futur és nostre. Som les joventuts identitàries per Catalunya. Fa molt temps que estic compromès. Estic compromès amb la meva ciutat. Estic compromès amb el meu país. Estic compromès amb Catalunya. Estic compromès amb Espanya i estic compromès amb Europa i Occident.